a totes i a tots. Bona tarda a tothom. Donació de sang. Moltes felicitats pel resultat obtingut de les donacions de sang i plasma del dimecres 12 de juliol a Sant Pere de Riudebitlles. Un cop més, seguint la tradició, continuem sent Sant Pere de Riudesang. Felicitats a totes i tots els donants i una felicitació molt especial als voluntaris de l'organització. Moltes gràcies al personal sanitari i tothom que ho ha fet possible. Seguirem potenciant les donacions de sang i plasma. Ja sabeu el lema: viu i fes viure, ja que donar sang és estimar. Des de Onavilles, el nostre agraïment a totes i tots els que formeu part d'aquest important conjunt de donants i voluntaris. Gràcies per la vostra col·laboració. Fins aviat. Escolta'ns a través d'internet per onavitlles.cat.